Es troben per allí pedres arrodonides, bales primitives, que es tirarien pels matacans i per un forat fet arran de terra en el tros de la muralla que queda, on se'n veu una entrevessada. Allò és un niu d'àligues, espatllat per un temporal d'hivern. D'aquell casal de nostres antigues glòries no en queden més que pedres escampades, entre les quals torna a sortir la roca viva, que es va esqueixant i llevant-se aquell vestit que li serveix per una estona. Jacint Verdaguer. Ens situem a la Nacional 260 a la carretera de la Pobla de Segur, més concretament a l'entrada de la capital de la comarca del Pallars Sobirà, Sort. Aquest és un poble d'uns 2.128 habitants, que tot i ser rural, conté una forta acció antròpica. Una de les mostres d'aquesta activitat és la popular discoteca Rock Doom. El jovent d'aquest territori acudeix en aquest establiment per tal d'esvaiolar-se i sociabilitzar-se. És un lloc d'oci que obre els dissabtes i altres festius, des de les 12 a les 6 hores. El local es caracteritza per la seva gran varietat musical i també és conegut per la festa de Cap d'Any. Consta d'una sala principal on es realitza la festa habitualment, però, a més, hi trobem una sala superior que es pot llogar per a festes privades o altres afers. Porta més de 3 dècades en funcionament i segueix sent la discoteca pionera de la comarca. Ja endinsats en el poble, el primer monument que trobem és una església actualment abandonada. Aquesta rep el nom de la capella de Sant Sebastià. Dins d'aquest terme municipal primigeni està situada vora el sud-oest del centre de la vila, a uns 30 metres de l'església parroquial de Sant Feliu. L'edifici religiós és conegut principalment per la processó que es duia a terme antigament per a demanar auxili al Senyor, perquè aquest el salvés de la pesta negra que tanta gent aleshores patia. Aquesta pandèmia va sorgir al segle XV i va afectar a un gran nombre de la població. Si descobrim les rodalies de Sort, ens submergirem en un relleu vertebrat per la Noguera Pallaresa i els seus afluents, que el drenen de nord a sud fins al Congost de Collegats, que travessa la serra de Boumort al límit de la comarca amb el Pallars Jussà. La comarca limita al nord amb França, al nord-est amb Andorra, al sud-est amb l'Alt Urgell, al sud i sud-oest amb el Pallars Jussà, a l'oest amb l'Alta Ribagorça i al nord-est amb la Vall d'Aran. A l'edat mitjana, el comtat de Pallars Sobirà incloïa també la Vall Fosca, que actualment forma part del Pallars Jussà. Tot plegat ha limitat l'ocupació i l'activitat humana, i la població hi ha estat sempre escassa. La base econòmica ha estat l'aprofitament i l'explotació dels recursos naturals, l'agricultura, la ramaderia i l'aprofitament del bosc. Però aquestes activitats tradicionals han minvat molt els darrers anys. La superfície agrícola actual és dedicada bàsicament a prats i farratges per al bestiar boví, destinat sobretot a la producció de llet. La ramaderia ovina ha perdut importància, com també l'equina. L'economia actual gira, a més de la ramaderia i la silvicultura,
entorn de la producció elèctrica i del turisme. En aquest paisatge hi podem trobar fragments de vegetació mediterrània. Es tracta de la vegetació que es fa espontàniament als vessants inferiors més assolellats i amb sòls més prims. És constituïda per carrascars que actualment es troben molt fragmentats. Els carrascars només ocuparien les terres dels vessants inferiors més seques i pobres. Amb l'augment de la humitat i sobresòls més profunds, el carrascar és substituït per boscos que d'una manera espontània ocuparien més extensió en els vessants inferiors. Actualment, al costat de les rouredes trobem boscos mixtos de rouredes i pi roig, matollars i prats. Amb l'altitud, la pineda de pi roig cada vegada és més abundant, fins a 1.500 metres. Gairebé 70.000 hectàrees de les comarques del Pallars Sobirà i l'Alt Urgell formen part del Parc Natural de l'Alt Pirineu, el més extens de Catalunya. El parc combina una gran diversitat de paisatges propis de l'alta i la mitjana muntanya pirinenques, essent els seus valors naturals rics i variats, com també els elements que formen el seu extens patrimoni cultural, fruit de l'acció humana sobre el territori. Està situat al Pirineu axial català, entre la Vall d'Aran a l'oest i el Principat d'Andorra a l'est. Geogràficament, l'àrea protegida recorda vagament a la figura d'una lluna creixent, molt irregular, amb el vèrtex meridional situat al santuari d'Argoló, prop de Gerri de la Sal i a tocar del Prepirineu, i el vèrtex septentrional al port de la Bonaigua. També aquest espai té un gran contingut de valors patrimonials, com els següents. Valors geològics. Geomorfologia de gènesi glacial sobre roques cambro-ordovicianes i demonianes, esquists, granits i roques carbonatades, afloraments quarcítics i roques d'origen volcànic, valls en forma de U i cis glacials, entre altres. Valors botànics. 1.590 espècies de flora vascular, 22 espècies de flora amenaçada o molt diferent a Catalunya, com Ipirus vulgaris. Valors faunístics. 29 espècies d'odonats, 3 de les quals vulnerables segons la UICN. 268 espècies de vertebrats catalogades fins a la data. Espècies amenaçades o rares com l'os bru, la llúdriga, l'almesquera, el trencalòs, el voltó negre, l'aufany, la mila real, el gai fer, la perdiu blanca, la perdiu xerra, el mussol pirinenc, la becada, el pelarroques, la pardal d'ala blanca i el ritó pirinenc. També hi ha boscos extensos i ben conservats de pi negre, pi roig, avet, inclosos sectors amb un alt grau de maduresa, i nuclis aïllats de fageda. Valors culturals. Extens patrimoni cultural material, especialment d'arquitectura popular i art romànic, immaterial, relacionat amb l'ús tradicional del territori per la població local. Presència important de bordes, cabanes i pletes lligades als models històrics d'explotació ramadera extensiva de les pastures del Parc Patrimoni Industrial Rural. Durant aquests minuts heu pogut gaudir d'una combinació perfecta de paisatges antròpics i naturals. Informen Alba Garcia, Mireia Morera, Ingrid Arcadell. Sort, Pallars Sobirà. Tio, vaya puta merda, va, pareu. Estava gravant. Minuts heu pogut gaudir d'una combinació perfecta de paisatges antròpics i naturals.